Este verano, Valdomí Domingo, la reina fallera de Burriana Infantil del año 2006, a la que le quedas casamente una semana. La tenemos así para que nos conte más o menos durante el año cómo le ha anat y cómo está afrontando estas semanas. Primer que res volia que me contares cómo ha anat todo este año. Que faches un record de cine ràpid de qué es el que destacarías de este año. Pues en veritat te diria moltes coses, però en una paraula te diria que ha sigut inolvidable. T'ho has passat amunt bé? Sí. Destacaries algun acte en especial que t'hagi agradat més? La presentació, la batalla de flors i la pleitesia. I algun acte que digues, no m'esperava que fos aixina i quan ha plegat aquest moment ha sigut un dels millors, que des de fora el millor no ho veies i com a reina de Burriana pues sí que l'has vist més intens. Bueno, jo també, com també he sigut fallera, també sabia... Ho coneixia tot, però presentacions d'altres pobles... Jo no m'imaginava que serien tants pobles. Per això, a part de falles, has tingut molts més actes. Han estat les festes dels pobles, també has estat en Alacant, també t'ho esperaves això? Perquè jo vaig parar en tu i me vas dir que te pensaves que quan s'acabaren falles ja s'han acabat i has tingut un munt més de temps. Jo me pensava que s'acaben les falles i els pobles i poqueta cosa més, però vaig anar a Alacant, m'ho vaig passar sí? Pipa, va ser... És que encara me'n recordo com si fos ahir. Vas conèixer a les velles del foc, als membres de la gestora d'Alacant? Sí, vas conèixer a les velles del foc i tot, encara parlen per telèfon. Sí? Sí. I dels pobles també t'has fet amiga d'alguna reineta infantil? Sí, m'he fet en la de... Ai, ara no me'n recordo el poble que era. Però també... Has fet amigues? Ah, sí, també la que he fet moltes amigues era en Alacant, València i Castelló. En les més importants de totes. És que... És que, sí, mire, és que són els actes que ells també van a molt i sempre coincidim a muntó i en la de Castelló a muntó perquè sí. quan són de la província pues és a que més anem i anem al cine i tot, s'entès? No me digues, claro, si quedem amigues de veritat. Alicia i la Maria i Cristina. I tu? I jo quedaré un bon dia puestos per anar al cine i tot. I això se queda per sempre, n'hi ha coses que durant tot l'any... Has fet amistats, tant de reines d'altres puestos com de falles i tot, i se queda per sempre. Sí. I de la teva cor d'honor, què me dius? Perquè ja sí que algunes ja les coneixies, algunes no, però les que no coneixies ja seran amigues teues, segur que per sempre. En veritat no coneixia ninguna, alguna de vista, sé que vos pel carrer o que les mans se coneixen, sí. Però no te coneixes de veritat, però bueno, mos hem fet totes amigues i tot. Sí. I sempre, cada mes sempre mos estem quitant o algo perquè sempre mos va faltar. I en la junta local també has estat molt temps en la teva cort, però quasi que en la junta local més. Què me contaries d'ells? Són els millors, si necessitava alguna cosa antes de dir-los, ja ho tenia, com la meva delega, com Gil, com Pedro. Pues és que tots els de més i tot, és que és una bomba. Estiraràs de menys. Molt. I Alicia, què? Ha sigut una germana major, una germana que mai no he pogut tindre, pues, totes les dies, sempre parlem per telèfon i tot. Ella diu el mateix que tu quan li pregunta també a ella per Anna, és que Anna la quiero mucho, ha hagut molt de feeling, vos heu dut amunt bé, i això també haurà sigut molt més bonic per ajudar a que tot l'any hagi sigut sí, millor. Sí, perquè també, mira, el diumenge passat vam anar a la fira i tot juntes, sempre, sé, ara sí, perquè quan ja s'acaba ja, quan sí. vaig a Mari Carmen, anirem al cine tots els dissabtes i després allà es ballera o ballar. A passar-ho ben bé. Claro. El dissabte va ser la vostra despedida en la junta local, fallera. Sí. Com te vas sentir? Perquè és el més paregut a el que viuràs la setmana que ve. Este dissabte ja. Tu com te vas sentir? Com ho vas Me vas sentir pena i no vas parar de plorar en tota la nit. Però te vas passar bé. Ho vas passar molt bé i vam aprofitar cada moment l'últim perquè... Estàs pensant-ho i dius, ah, ja te queda ja poquet, pues ja estàs aprofitant cada moment, a l'últim. De tot l'any, alguna anècdota te recordes, algo que t'hagi passat graciós, que diguis, és que me vas riure més a gust d'això? Recordé un munt de coses, però me pense que va ser en Oropesa, no sé com ho va ser. Anava en un cotxe, Pedro, Fàtima i Alicia, i en un altre anava Angelita, la meva delegada, sí. Ma mare i jo. I anàvem per l'autovia i anar allí és mitja horeta, sí. Però no tardar una hora perquè Fàtima és prudent i anava a 50 km per hora i un camió per darrere de nosaltres fent molts llargues i tot el rato i mos va passar
I Fàtima, ai, que me queria atropellar. Me vaig passar pipa i presentacions. Això que estem, Alicia i jo, i xerrant, i quan ens toca, i no ens hem donat compte ni res. I encara, quan va ser? No va l'última presentació, la vaig dur sol, ens tocava així, i vaig no ens tocava a nosaltres. Ens va tocar, esperàvem i tot. Encara recordes. A la presentació d'Europa se va a plegar, ara i tot. Sí, vam a plegar ara, menys pues, mal. Però això és el més important. Tu ara quan acabes, tornaràs a la teua falla, al Centre Espanya. Durant tot l'any, què te dien els de la teua falla al Centre Espanya? Perquè no hauràs estat a lo millor tot el que hagués vingut i tot el que has estat sempre. No he estat tot el que he vingut, però sempre tot, bueno, sempre que anava desfilant i tot, sempre apoyant-me en cada moment i les meves amigues i tot. L'any que ve, allí ens ho passarem bé i tot. Jo, clar que sí. Tens ganes de que vinga també l'any que ve per estar en ells? Sí, tinc ganes. Com te sents ara que ja s'acaba? És que és una sensació molt rara, és una sensació que és com si es començares, perquè sí. És el que treu de tot, de mirar tot. El tratge. És com si es començares, però no sé, dona pena. Dona pena, tu repetiries? Ui, repetiria. Segur que repetiries. Tens el tratge preparat, el discurs preparat, ja ho tens tot clar? Ja ho tinc tot clar, ja. El dissabte recordem que és la teua despedida per la vesprà. I la següent setmana, el diumenge, desfilaràs en Maria Poveda, l'acompanyaràs tot el desfile. Mm. Com creus que seran aquests moments? Inolvidables, perquè serà com... tornaràs a començar i és que d'explicar-ho ja, jo què sé, me cago en les llagrimes perquè és que pues, ha sigut un any inolvidable. Pues, com no me l'he recordat ningú, doncs pues ja està. Bueno, ara per últim, dis algo a tots els que ho veuran en el periode.com, despedis-te, donar les gràcies, fes el que tu vulguis. Pues m'agradaria donar les gràcies a totes aquestes persones que ho han fet possible de que siguera inolvidable i que en guais que, pues que sempre me quedaran els meus sentiments i els meus records. Bueno, pues a tots segur que és que t'han vist també se quedarà i moltes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres.